Benvolgudes, sòcies i socis. Bé, aquest us deixaré una mica el manual de com realitzar, com fer anar la pàgina que us hem creat per vosaltres. Val? La pàgina es diu cerdanyaicoresort.com/socis, us ho enviarem aquest enllaç tant pel grup de WhatsApp com per correu electrònic. I aquí dins trobareu tota la informació respecte a les reserves, totes les activitats que podeu fer, d'acord? Mireu, la primera cosa que trobem és com reservar l'hora per anar al gimnàs. La segona cosa que trobem és com reservar l'hora per anar a les classes dirigides. Com reservem l'hora per anar a la piscina. Com reservem l'hora per anar a l'espa. I aquí a baix hi haurà una infinitat d'activitats extres que anirem afegint a poc a poc i que vosaltres els socis hi tindreu dret, a més, amb uns importants descomptes. De moment, només hem publicat l'activitat de bany de bosc, que es farà aquests dies de Setmana Santa, però bé, quan s'apropi doncs més cap a l'estiu, publicarem totes les activitats de senderisme, ara ja ha passat l'època de raquetes, però també posarem les raquetes de neu, quan comencem les setmanes del programa de Life Reset, doncs posarem totes les xerrades de nutrició, totes les xerrades dels professionals que vinguin a realitzar aquestes setmanes de Life Reset, doncs podreu apuntar-vos a tot des d'aquesta pàgina vostra, d'acord? Llavors, ara anem a entrar un a un i a veure. Doncs, per exemple, els socis aquells que pagueu la quota dels 18 euros, que és la quota de soci, o la quota premium, és a dir, la que inclou el gimnàs i totes les activitats dirigides. Doncs, quan us aneu a apuntar, per exemple, avui a les 5 de la tarda, val? Doncs, aquests socis us haureu d'apuntar per aquí, val? Perquè està a 0 euros. Val? Per tant, us haureu d'apuntar aquí a aquestes persones i continuar fent el procés. Val? Però, per exemple, alguna sòcia o algun soci que tingui la quota de les activitats de ioga i pilates. Doncs, si aquesta persona vol anar també un dia puntual al gimnàs, doncs també ho podeu fer. Veniu aquí, dues persones o una persona, en el que sigueu, i que sapigueu que pagareu un suplement de 3 euros. Val? Així mateix, també ho farem al revés. Aquelles socis o socis que tingueu la quota premium o estigueu donats d'alta només a les classes dirigides, us haureu d'apuntar, doncs, per exemple, avui dia 25, a les 7 i quart, i us haureu d'apuntar per aquí, a 0, val? Perquè vosaltres ja pagueu aquesta quota. Val? En canvi, si sou una persona que només teniu la quota de gimnàs, però un dia puntual us fa gràcia anar a pilates o a ioga, doncs tant ho podeu fer. Veniu per aquí i haureu de pagar aquest suplement de 5 euros. Val? I ara també la novetat, ara que tornem a obrir la piscina i l'espa. Tant sigueu socis de la quota del gimnàs com sigueu socis de la quota de ioga i pilates. Doncs tots vosaltres podeu accedir a la piscina i podeu accedir a l'espa a través d'aquí. Val? Per exemple, demà. Doncs demà, mireu, teniu obertes totes aquestes hores per anar a la piscina. Val? Doncs el mateix, escolliu l'hora que voleu anar, a les 6 i mitja. Quanta gent sou? Doncs mira, som 3. Doncs que sapigueu que heu de pagar 2 euros per persona, un total de 6 euros. Però tindreu dret a anar a la piscina. I el mateix amb l'espa. Podeu escollir el dia que vulgueu. Sempre que estiguin en verd, és que hi ha hores disponibles. Val? I quan estan en vermell, és que ja estan ocupades. Val? Llavors, trieu l'hora, som dues persones i el preu del soci o sòcia per anar a l'espa són 3 euros. Doncs haureu de pagar aquest petit suplement i ja tindreu la vostra hora reservada. Val? Només, recordeu el que vam explicar, només tindran accés a la piscina i a l'espa els socis. Bé paguin una quota o bé paguin l'altra quota. No hi ha cap quota de soci, única i exclusivament per espa i piscina. I els clients externs no podran venir ni a la piscina ni a l'espa. Només vosaltres, els socis que pagueu la quota, podreu accedir. Val? I recordo, tot el que hem explicat, doncs, totes aquestes activitats que anirem afegint aquí a sota, activitats, xerrades, cursos que farem, doncs tots tindreu vosaltres, els socis, accés amb un descompte que aplicarem. I res més, espero que m'hagi explicat bé i si teniu qualsevol dubte, contacteu amb nosaltres. Apa, moltes gràcies, adeu!